El nou espai Josep Romeu, a la planta baixa del Museu de la Pell, ja està oberta fins al 30 de maig l'exposició Cooperació Vic-Senegal. Es tracta d'una mostra dels projectes de cooperació al desenvolupament que Vic està portant a terme a Senegal mitjançant el percentatge del 0,7% dels impostos directes. Senegal, junt amb Índia, és un dels dos països prioritaris que marca el Pla Director de Cooperació aprovat l'any passat i que conté un pla de sensibilització en el que s'emmarca la mostra. En vídeos, gràfics i fotografies s'expliquen les accions que es realitzen i la implicació de la comunitat rural senegalesa, així com també la del Consell Local de Cooperació de Vic. Es poden apreciar cronològicament els projectes que parteixen de les pròpies necessitats i potencialitats de la zona. Es documenta la construcció d'una escola de primària, la creació d'una horta de conreu per a dones, com es treballa la formació i acompanyament de projectes i, ja més recentment, l'ampliació de l'escola de primària i la construcció d'una granja de pollastres i gallines. Aquests dos últims projectes s'executen amb la gestió i suport de l'Aula Oberta del Col·legi d'Arquitectes, de la Delegació d'Osona i de l'entitat Espais Humans. A més, l'exposició també explica i mostra el treball que vincula el Casa Esport amb l'OAR Vic. El Casa Esport és el club de futbol femení que milita en la primera divisió de Ziguinchor al sud de Senegal.